Bon dia a tots, benvinguts i benvingudes. Us donem la benvinguda a la sessió d'avui, que té per objectiu aprofundir en la implementació del Pla de Mesures Antifrau en el si dels fons del Mecanisme de Recuperació i Resiliència a la Generalitat de Catalunya. Com sabeu, l'ordre 1030/2021 configura el sistema de gestió del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència i estableix que tota entitat decisora o executora que participi en l'execució de les mesures d'aquest pla haurà de disposar d'un pla de mesures antifrau per garantir que els fons s'han utilitzat de conformitat amb les normes aplicables, en particular pel que fa a la prevenció, detecció i correcció del frau, la corrupció i els conflictes d'interès. La jornada d'avui, que compta amb la col·laboració de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, serà impartida per la Lourdes Parramon, cap de l'àrea de Relacions Institucionals de l'Oficina Antifrau de Catalunya, i per la Dolors Torner, responsable jurídica del Fons MRR a la Direcció General de Fons Europeus i Ajuts d'Estat del Departament d'Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya. L'Oficina Antifrau de Catalunya, com a institució específicament dirigida a preservar la transparència i la integritat de les administracions públiques i del personal al servei del sector públic a Catalunya, desenvolupa la seva activitat en tres eixos, principalment. En primer lloc, sobre la prevenció de la corrupció. En segon lloc, investigant els casos de corrupció. I, finalment, protegint les persones que informen sobre aquestes infraccions. En aquest sentit, us agraïm, oficina, la vostra presència aquí avui, aportant el vostre coneixement especialitzat i experiència en aquest àmbit de treball. Per últim, recordar-vos un parell de qüestions tècniques o recomanacions. En aquest sentit, recordar-vos, la sessió serà gravada i qualsevol pregunta que us sorgeixi al llarg de la jornada l'haureu de traslladar a l'apartat Q&A. D'acord? I al final de la sessió intentarem donar-vos resposta a totes les vostres qüestions. Així, sense més dilacions, comencem amb la formació. Endavant. Hola, bon dia. Se'm sent? Hola, bon dia. A veure, no sé, m'estan ajudant a passar la presentació perquè teníem un problema tècnic i ara no sé ben bé si està en Sí, marxa o Dolors. no. Sí, Val. Dolors, crec que sí, quan vulguis. D'acord, gràcies. A veure, anem a fer una jornada en la que parlarem de la implementació del Pla de Mesures Antifrau de la Generalitat. Portem ja mitja programació dels fons MRR i aquesta programació ens està ensenyant dia a dia com hem de fer la implementació dels principis transversals. Un d'ells és el reforç dels mecanismes de recuperació, el reforç dels mecanismes per prevenir, detectar, corregir i l'antifrau. I Carme, podríem passar a la presentació? Exacte, us ensenyo. En primer terme, volíem comentar-vos això, l'objecte quin és, conèixer i fomentar l'ús del pla de mesures antifraus i exactament com cal implementar-lo en cada cas per part dels ens executors i instrumentals. Aleshores, a nivell normatiu tots ja coneixeu més o menys, imagino, el marc comunitari, que això s'inicia amb l'aprovació del reglament de l'MRR. Mitjançant l'article 22 ens preveu que s'han de protegir els interessos financers de la Unió Europea i, per tant, s'han de tenir en compte tot un seguit de mesures per prevenir, detectar, corregir el frau, la corrupció i els conflictes d'interès, i així com evitar el doble finançament. La comissió també va fer unes orientacions en el 2021 per fer una mica de divulgació per tal d'evitar i gestionar les situacions de conflicte d'interès, que també és un puntal en tot aquest mecanisme. Igualment,
Podem passar, Carme? A nivell estatal, tenim la traslació d'aquest principi en una bona gestió financera i el Reial Decret Llei 36-2020 preveu que tots els procediments han de contenir obligatòriament uns requisits mínims que són 8 principis transversals que s'han de respectar i implementar. Després, l'ordre 1030 ministerial fa un desenvolupament de cada un d'aquests principis, d'aquests 8 principis, que avui no és objecte de la nostra presentació, però que un d'ells és el reforç que us comentava del mecanisme per prevenir, detectar, corregir el frau, la corrupció i els conflictes d'interès. L'ordre 1030, en l'article 6, és on situa aquesta obligació de que els ens executors han de disposar del pla de mesures antifrau, amb 3 actuacions mínimes obligatòries per poder-lo aterrar en cada entitat. Això vol dir que les tres eines o els tres punts més importants per traslladar el pla de mesures antifrau són l'avaluació del risc, el procediment per abordar el conflicte d'interès i emplenar d'una manera conscient les declaracions d'absència de conflicte d'interès, també anomenades DACI. Aquestes obligacions són també traslladables als ens instrumentals. D'acord amb la resolució 1/2022, la Secretaria General de Fons Europeus va aclarir aquest concepte i ens va dir: igual que els ens executors han de tenir un pla de mesures antifraus i han de complir amb els principis transversals, això mateix també ho han de fer els ens instrumentals, ja que són els que es valdran els ens executors d'aquests ens instrumentals per desplegar totes les actuacions en molts casos que s'han encomanat per part del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Podem avançar. Igualment, la Generalitat de Catalunya, en relació al principi de reforçar el principi antifrau, va aprovar l'acord de govern 19-2022, el qual aprova el Pla de Mesures Antifrau per tota la Generalitat. Aquest acord 19-2022 fa una declaració institucional al més alt nivell per part del govern de la Generalitat, en el qual defineix les principals accions que cal adoptar per evitar el mal ús o el frau en els recursos financers del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. L'aprovació per la Generalitat i les entitats del seu sector d'aquest pla no vol dir que hi hagi algunes entitats que ja disposessin anteriorment d'un pla, les quals podran utilitzar el seu propi pla, sempre i quan s'adaptin als requisits que ens preveu l'ordre ministerial, l'article 6, i actuarà de manera supletòria sempre el pla de mesures antifrau de la Generalitat. Tot això amb la col·laboració de Direcció General de Fons Europeus i Ajuts d'Estat, el qual farà de coordinador i de revisor d'aquest pla de mesures antifrau. Podem avançar. Aquest acord de govern 19-2022, pel qual s'aprova el pla de mesures antifrau de la Generalitat, en el 2023 hem fet algun, des de la Direcció General de Fons Europeus, hem anat fent alguna actualització. En quin sentit? Arran de l'aprovació de l'ordre 55, ordre ministerial 55, es va incorporar un nou model de DACI, amb la qual cosa hem fet l'actualització en aquest sentit. Els nous models de DACI, actualment tenim un model que és el de l'ordre 1030 i ara el de l'anàlisi ex ante, que és pels ens decisors, per poder fer una comprovació d'un possible conflicte d'interès en cada un dels procediments de concessió dels fons.
Igualment, arran de l'aprovació de la llei 2/2023 estatal, la qual regula la protecció de les persones que informen sobre infraccions normatives i de lluita contra la corrupció, a Catalunya es crea un nou canal intern d'alertes mitjançant l'aprovació de l'acord de govern 160/2023. Aquest acord de govern el que farà és el que abans parlàvem de la bústia MRR, la bústia ètica. Aquesta deixa de tenir efectes i passa a integrar-se de manera... totes les bústies ètiques entren a formar part del canal intern, es gestionen mitjançant el canal intern, amb la qual cosa simplifica la seva tramitació i ja no parlarem més de bústies ètiques, tot i que en molts casos encara es coneix i ens en recordem, i en algun vídeo que us passarem posteriorment encara va sortint la menció perquè no s'ha pogut actualitzar. Això vol dir que deixa sense efecte l'acord de govern 26-96, el qual parlava de les bústies ètiques, però, d'altra banda, simplificarem la tramitació amb aquest canal intern i extern, que el gestionarà l'extern l'Oficina Antifrau de Catalunya, que posteriorment la nostra companya Lourdes Pasramont ens explicarà. Aleshores, començarem amb el pla de mesures antifrau. El pla de mesures antifrau de la Generalitat és un mecanisme o un instrument de planificació que està en constant revisió. Això vol dir que com a mínim dos cops a l'any, i com a màxim dos cops a l'any, és el que haurem de trigar en fer una actualització o una revisió del mateix. L'objectiu és definir les principals accions que cal adoptar per evitar el mal ús o el frau de recursos financers del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. S'aplica a l'àmbit de tota la Generalitat, entitats del seu sector públic, consorcis, fundacions escrites, i té com a metodologia seguir el cicle antifrau, és a dir, els mecanismes previstos de prevenció, detecció, correcció i persecució del frau, la corrupció i el conflicte d'interès. Aleshores, el Pla de Mesures Antifrau està aprovat per tota la Generalitat, però és molt important poder fer una traslació d'aquest pla a cada un dels departaments o d'ens executors instrumentals que tenen per objecte, doncs, que tenen per objecte l'execució d'aquests fons. Així, per implementar aquest pla de mesures antifrau, què cal que facin aquests ens executors i instrumentals? Doncs hi ha tres actuacions d'acord amb l'ordre 1030 que són obligatòries, que hem comentat, per a la implementació, amb l'establiment de procediments ajustats a les necessitats de cada entitat. Llavors, hi haurà una revisió periòdica ex ante i ex post a l'avaluació dels riscos de frau per cada tipologia de procediment de concessió mitjançant les matrius del mapa de riscos. També caldrà establir i disposar d'un procediment per abordar la gestió dels possibles conflictes d'interès potencials que hi hagin, adaptats a cada organització, a l'estructura de cada organització, i emplenament de la declaració d'absència de conflictes d'interès per part dels participants a la concessió dels fons. A banda de la revisió ex ante o la comprovació ex ante que se'n farà mitjançant l'eina Minerva. Aquestes obligacions, com hem dit, s'apliquen tant als ens executors de la Generalitat com als seus ens instrumentals. Aquesta implementació paral·lelament també requereix que els ens executors instrumentals que facin traslladin o inculquin la referència de l'aprovació del pla de mesures antifrau a cada expedient. És a dir, cada instrument jurídic haurà d'especificar que realment s'ha aprovat un pla de mesures antifrau, quines mesures la composen,
i dintre de cada instrument, ja sigui un plec, una convocatòria, s'haurà de fer menció expressa. Igualment, no oblidem d'emplenar els qüestionaris d'autoavaluació. Concretament, el que fa referència a l'antifrau és l'annex 2B5 de l'ordre 1030, que segons el nivell de risc que ens dona, la quantificació del nivell de risc, haurem d'elaborar un pla d'acció per mitigar aquest nivell de risc. Un altre aspecte molt important és garantir o informar a tot el personal que per tal que sigui coneixedor de l'existència d'aquest pla i de les seves mesures. També informar de les possibles actualitzacions. Garantir que tot el personal que participa en l'execució de les actuacions conegui dels diferents canals, tant a l'intern com a l'extern, de comunicacions o d'alertes de possibles infraccions en relació al frau, la corrupció i el conflicte d'interès. A part de poder-ho així d'aquesta manera traslladar-los a les autoritats competents. Això seria una mica, a grans trets, el procediment de la implementació del pla de mesures antifrau, que és el que requereix cada entitat de manera resumida per implementar aquest pla com a mínim. Després es poden aplicar altres mesures de correcció i rectificació que siguin adients. Així tindríem un pla de mesures aprovat per part de la Generalitat que cal aterrar-lo a cada organització mitjançant la seva implementació i que ha d'arribar aquesta implementació fins als seus proveïdors, és a dir, beneficiaris, contractistes, subcontractistes, i, a part, se li ha de donar un ressò, una publicitat. La publicitat passa per la seva publicació tant del pla com de la seva implementació en el web de cada organització, i el pla des de la Direcció General de Fons Europeus el que hem fet és enviar-lo al Servei Nacional de Coordinació Antifrau perquè tinguin coneixement de la seva aprovació. Les accions mínimes que s'han de realitzar, ja ho hem comentat abans, que era la formalització de les DACIs per part dels executors i també per part dels beneficiaris, contractistes i subcontractistes, l'avaluació dels riscos, l'establiment d'un procediment d'abordar gestió de conflictes d'interès i l'anàlisi sistemàtic ex ante de Minerva, a banda de la actualització recurrent d'aquest pla de mesures antifrau i la formalització i signatura de qüestionaris d'autoavaluació de l'annex 2 de l'ordre ministerial 1030, tenint en compte les orientacions de l'annex 3. També podeu veure aquí el circuit de l'anàlisi ex ante que després més endavant analitzarem. Podem avançar, Carme? Gràcies. Un aspecte important que a banda de la implementació és necessari és fer una verificació d'aquesta implementació. Aquesta verificació de la implementació s'ha de realitzar, forma part, tant la implementació com la verificació, del control intern de nivell 1 del pla de mesures i del mecanisme de recuperació de l'MRR, vaja. I aquesta unitat de control intern s'encarregarà de verificar que realment els procediments que s'ha dissenyat siguin clars i complets i s'hagin aplicat de manera correcta. Que les avaluacions del risc que ha fet l'ens executor instrumental siguin adequades i en termini i correctes. Igualment, la comprovació s'ha de realitzar també que s'hagi realitzat l'anàlisi ex ante a Minerva, és a dir, que s'hagin emplenat i guardat les DACIs i els informes que l'aplicació Minerva en el seu moment també ens demana i, a banda, incorporar aquesta documentació, si és el cas, a Genex per tenir un repositori de les evidències que el procediment d'execució dels fons ens dona, atès que aquestes evidències ens permetran en controls recolzar la nostra gestió.
Doncs el que comentàvem, que la verificació de la implementació del pla de mesures antifrau forma part també del control intern de nivell 1 que caracteritza el mecanisme de recuperació i resiliència i té la finalitat de garantir l'eficàcia i eficiència de la gestió realitzada. En aquest sentit, ja hem comentat els tres punts essencials que cal verificar, que caldria per part de les unitats de verificació seguir les comprovacions que realment s'hagin realitzat uns procediments o s'hagin dissenyat uns procediments correctes, una avaluació de risc també en termini i que hi hagin evidències de totes les comprovacions de Minerva. Aleshores, a continuació seguirem pròpiament amb els mecanismes que el propi pla de mesures antifrau ens ofereix. El cicle antifrau consta de quatre fases, la de prevenció, detecció, correcció i persecució, i cada una d'elles es desenvolupa amb uns mecanismes. I el pla de mesures antifrau de la Generalitat també ha seguit aquesta sistemàtica com ho haurien de fer tots els plans d'antifrau. Aleshores, la implementació, com a tal, també per part de la Generalitat i dels diferents ens executors, s'hauria d'anar revisant i, per exemple, aquest canal intern d'alerta s'hauria d'anar incorporant en aquesta implementació, almenys anar canviant les nomenclatures. No parlar ara de bústies ètiques, sinó parlar més del canal intern i extern d'alertes. Igualment passaria amb la incorporació del control intern de nivell 1 i de les unitats antifrau. Podem avançar. Passarem a analitzar cada un d'aquests mecanismes del cicle antifrau. Començarem amb el mecanisme de prevenció. El mecanisme de prevenció té diferents eines, com hem vist en el quadre inicial. Llavors, l'eina més important o de les més importants i característica d'aquest mecanisme és l'eina d'avaluació dels riscos. Cada entitat ha d'obtenir un mapa de riscos per tal d'analitzar-los i avaluar-los i poder aconseguir un risc residual tolerable. Des de la Direcció General de Fons Europeus hem fet una matriu per facilitar aquesta feina i per tal de que cada entitat executora i instrumental pugui fer la implementació i l'anàlisi corresponent. A l'espai gestor de la web, aquí teniu l'enllaç, que igualment no us preocupeu que compartirem amb tots vosaltres la presentació, amb un vídeo explicatiu i també hi podreu trobar un audioguia que us anirà informant de com funciona la matriu de manera automàticament. La metodologia per fer aquesta anàlisi i avaluació consisteix en seguir tres fases, essencialment. Una és la d'identificació dels procediments que són susceptibles de risc. Una altra és quantificar els procediments que hem identificat prèviament. I l'altra és tractar el risc. En quant a la primera fase, que és la d'identificació dels procediments, què vol dir això? Això vol dir que cada entitat, en funció de la inversió que tingui assignada, és a dir, del projecte o subprojecte que tingui assignat, utilitzarà un instrument jurídic o un altre. És a dir, utilitzarà un procediment d'assignació dels fons en el qual haurà de passar per una anàlisi i avaluació del risc. Això vol dir que, per exemple, els procediments claus essencials són el de contractació i subvencions, però n'hi ha d'altres, com podria ser l'utilització d'una subvenció, bueno, d'un encàrrec de gestió o, per exemple, d'una contractació de personal que sigui finançat també amb fons MRR. Tot aquell procediment que utilitzi el finançament de fons MRR són els que seran objecte d'identificació. Un cop els tenim identificats, els passarem a analitzar i veurem quins són els possibles indicadors o banderes vermelles que
que ens poden suscitar, que ens poden suscitar, que ens poden portar a dubte, vaja, i que hem d'intentar que el risc sigui mínim. Si vols, podem seguir. Una vegada hem identificat aquests procediments de concessió dels fons, el que hauríem de fer és la quantificació del risc. Això què vol dir? Que cada procediment haurà de primer determinar quin tipus de risc té. Això què vol dir? La determinació del risc té també uns passos. Primer començaríem amb la determinació del risc inherent, que és el que existeix de manera prèvia a l'activació de mecanismes de control i ens ajuda a combatre aquestes situacions de risc. Per obtenir aquest risc inherent, ja assignarem unes puntuacions a cada potenciador de risc o bandera vermella, com comentàvem, amb dos criteris, un de probabilitat i un altre d'impacte. Probabilitat d'ocurrència i impacte en l'organització. Automàticament, la matriu ens calcularà el risc inherent per cadascun dels potenciadors o banderes vermelles i els classificarà per nivells alt, mitjà o baix. Ara us posaré un petit exemple. Aquí veieu, en el cas de les subvencions i en el procediment de limitació de la concurrència, veieu els principals factors potenciadors o perpetuadors de risc i la valoració que en fa l'òrgan executor amb un càlcul de la probabilitat i de l'impacte i, finalment, l'obtenció d'un risc mitjà, alt o baix. Això la matriu ho calcula automàticament en funció de les ponderacions que s'atorguen. Podem avançar, Carme? Una segona fase seria, un segon pas seria la determinació, un cop tenim el risc inherent calculat, el risc determinar el risc residual. El risc residual és aquell que queda després d'activar els controls i diverses mesures de reducció del risc. En aquest cas, la puntuació no l'assignen els potenciadors de risc o banderes vermelles, sinó els mecanismes de control. Aquests mecanismes de control també es valoren en quatre categories en funció de la naturalesa del control, la freqüència en què s'aplica, la documentació, si és en forma escrita o no, i l'automatització o no d'aquests controls. Aquesta puntuació serà la que corregirà el risc inherent per obtenir el risc residual. Un exemple que podem passar a continuació seria a aquest punt de la graella, no? De la matriu, en el qual podeu veure com aquí els controls es puntuen en funció de la prevenció, la detecció i la correcció, i podeu veure la naturalesa, la freqüència, la documentació i l'automatisme en el qual cada control es pot anar produint. Igualment, es produeix el càlcul automàtic, com podeu veure, sobre els mecanismes de control amb una aplicació, amb un resultat baix, mitjà o alt d'aquest risc residual per cada bandera vermella. Aleshores, hauríem d'aclarir també que una vegada avaluats els procediments susceptibles de risc, l'entitat acabarà determinant com tractarà cada procediment i ho farà en funció del risc residual que hagi obtingut. Si el risc residual és alt o mitjà, s'ha de proposar un pla d'actuació. Un pla d'actuació. Si la bandera, ai, si el, aquest pla d'actuació voldrà dir incorporar segurament
uns controls addicionals que faran mitigar el nivell de risc fins a obtenir uns nivells de risc tolerables. No vol dir que això sigui un procediment ràpid ni molt menys. Això és, comencem amb uns nivells de risc a lo millor mitjans i per arribar a un nivell de risc baix cal un temps i tota aquesta metodologia anar-la incorporant i implementant. Per tant, tot això té un progrés i una revisió que fa que l'eina vagi evolucionant. Aleshores, igualment com a mecanisme de prevenció, ja passant també a parlar de les banderes vermelles com a tals, hem de dir que igual que és un mecanisme de prevenció, també està a cavall dels mecanismes de detecció. Un altre mecanisme de prevenció és el conflicte d'interès. Aquest també és un mecanisme que és propi i que hem començat a conèixer tots d'una manera més profunda amb aquesta tipologia de fons de l'MRR. El conflicte d'interès és aquella situació en la que una persona es troba quan ha d'emetre un judici professional de manera imparcial i té un interès particular que podria interferir en l'exercici de la seva responsabilitat professional. Està regulat també normativament per part de la Directiva Europea 2014, per part del Reglament Financer i la Llei de Contractes del Sector Públic. Un conflicte d'interès no vol dir que automàticament això comporti una corrupció. Estem en fase de conflicte d'interès, vol dir que és una situació en la que existeix un risc de corrupció. Però quan ja parlem de corrupció és que ja s'ha produït un abús per acció o per omissió i que fa efectiu el conflicte d'interès. A continuació, us diferenciarem les tres tipologies de conflicte d'interès: el real, el potencial i l'aparent. El real és aquell que es produeix efectivament quan una persona ja té un interès particular en una determinada decisió professional i es troba efectivament oferint a aquest judici, no? I la solució passaria per abstenir-se o bé que la recusin. En canvi, un conflicte d'interès potencial és quan es produeix quan podria produir-se o es podria que una persona pogués influir amb el seu interès particular a l'hora de determinar una decisió professional i aleshores no es trobés en situació d'oferir aquest judici. Hauria d'elevar aquest conflicte o aquest possible conflicte d'interès potencial al seu superior jeràrquic i a partir d'aquí dilucidar si cal o no abstenir-se o si cal o no només fer una declaració d'absència de conflicte d'interès. Igualment, hi ha un conflicte d'interès que és de tipus aparent, que és el que es produeix quan no hi ha un interès particular real. Però una tercera persona podria concloure de manera raonable que sí que existeix. Aleshores, aquí el que caldria per solventar-ho simplement és donar transparència i explicacions i informació de quina és la situació real en la que es troba a aquella persona i desmentir aquesta aparença de conflicte d'interès. A continuació, des de la Direcció General de Fons Europeus, hem fet tres píndoles en relació a la divulgació dels conflictes d'interès i ara us passarem la primera. És un conflicte d'interès? És la situació en què es troba algú quan ha d'emetre el seu judici professional de forma imparcial i té un interès particular que podria interferir en l'exercici adequat de la seva responsabilitat professional. El conflicte d'interès no és sinònim de corrupció, sinó que és una situació d'alerta sobre la possibilitat que l'objectivitat d'una persona estigui condicionada per motius personals a l'hora de prendre determinades decisions. Quins tipus de conflicte d'interès hi ha?
Hi ha tres tipus de conflicte d'interès. Un conflicte d'interès és real si la persona té un interès particular que pot influir en el seu judici professional i ja es troba en una situació en què ha d'oferir aquest judici. Es pot resoldre mitjançant l'abstenció i la recusació. Veiem-ho en un exemple. En Joan Espunya és un enginyer que acaba de guanyar la plaça de responsable de sistemes informàtics en un departament de la Generalitat. Per raó del seu nou càrrec, presideix la mesa de contractació de serveis TIC d'aquest departament. En Marc, germà d'en Joan, treballa en una de les empreses que ha presentat una oferta a la licitació publicada pel departament. En Joan té l'obligació de valorar imparcialment totes les ofertes presentades i el fet que el seu germà treballi en una d'aquestes empreses pot influir en el seu judici. Davant d'aquesta situació, en Joan ha de declarar l'existència d'un conflicte d'interès i ha d'abstenir-se de participar en la valoració de les ofertes. Un conflicte d'interès és potencial si la persona té un interès particular que podria influir a l'hora de fer un judici professional, però que encara no es troba en una situació en la qual hagi d'oferir aquest judici. Es pot prevenir comunicant el conflicte d'interès potencial al superior jeràrquic. Veiem-ho en un exemple. La Maria, la dona d'en Joan Espunya, és sòcia d'una empresa de consultoria tecnològica que no té cap contracte vigent amb el departament ni participa en cap licitació publicada per aquest. En el moment de prendre possessió, en Joan no té cap conflicte d'interès real, però com a president de la mesa de contractació, té un interès particular que en el futur podria interferir en aquest judici. Per tant, davant d'aquesta situació, en Joan ha de declarar l'existència d'un conflicte d'interès potencial al seu superior jeràrquic i a l'òrgan de contractació. Un conflicte d'interès és aparent quan la persona no té conflictes d'interès reals ni potencials, però algú podria arribar a concloure que sí que en té. Es pot resoldre mitjançant la transparència. Veiem-ho en un exemple. El Departament de la Generalitat on treballa en Joan Espunya està licitant un contracte al qual s'ha presentat l'empresa Espunya SL. Tot i que algú podria pensar que hi ha una relació de parentiu entre en Joan i el representant legal de l'empresa, ells no tenen cap relació familiar ni de coneixença. Davant d'aquesta situació, en Joan ha de presentar una declaració d'absència de conflicte d'interès signada i ha d'explicar que no té cap relació de parentiu amb els representants de l'empresa, tot i la coincidència de cognoms. En conclusió, els tres tipus de conflicte d'interès tenen solucions diferents que permeten gestionar-los de forma efectiva. Recordem que, quan un conflicte d'interès és real, es pot resoldre mitjançant l'abstenció i la recusació. Quan un conflicte d'interès és potencial, es pot prevenir comunicant el conflicte d'interès potencial al superior jeràrquic. I quan un conflicte d'interès és aparent, es pot resoldre mitjançant la transparència. Bueno, fins ara hem diferenciat els tipus de conflicte d'interès possibles i ara el que sí que és important és posar-hi mesures de detecció i de gestió a aquest conflicte d'interès, no? Les mesures que ajuden a detectar els conflictes d'interès és la formació i la sensibilització, l'emplenament de les DACIs d'una manera conscient, la transparència i la publicitat en diferents procediments, l'avaluació dels riscos, com hem vist abans, la comprovació amb Minerva o altres eines o bases de dades que tinguem, que ens ajuden a tenir evidències de que realment hi ha hagut un creuament d'informació i ens ha fet fer comprovació ens ha desmentit un possible conflicte d'interès. A banda de la gestió dels conflictes d'interès, es poden garantir amb un règim d'incompatibilitats ben regulat. La llei 40-2015 ens tracta també i regula l'abstenció a la presa de decisions, la recusació també. També tenim en el Pla de Mesures Antifrau una política de regals, a banda de tenir una regulació de control d'interessos postcàrrec mitjançant les portes giratòries. Podem avançar. La declaració d'absència de conflictes d'interès, la DACI, com a tal, és un mecanisme que la ordre 1030-2021 estableix com a obligatori per part de les entitats que participin en els procediments d'execució del PRTR. La DACI haurà de ser emplenada i signada pel personal que intervé en els procediments de concessió dels fons, en cadascuna de les fases d'adjudicació de les ajudes i addicionalment també per les persones beneficiàries, contractistes o subcontractistes de les concessions dels ajuts. Al llarg de la realització de les diferents fases
del procediment, la situació dels signants de les DACIs pot anar canviant. Per això és important també tenir un protocol previst per abordar els possibles conflictes d'interès ben definit, que ens ajudarà a gestionar aquests canvis. La declaració d'absència de conflicte d'interès pot ser de dues tipologies. Fins ara teníem la de l'ordre 1030, que era per les persones que intervenien en un procediment qualsevol de concessió dels fons d'una manera determinant. I arran de la publicació de l'ordre 55 tenim la de la DACI amb un contingut mínim pels òrgans decisors abans de passar a la valoració de la possible concessió o adjudicació dels fons, és a dir, del procés de Minerva. Passarem a analitzar cada una d'aquestes, concretament en quant a l'ordre 55, que és la que recentment el 2023, bueno, ara ja fa un any, es va publicar i aprovar, ens preveu que tant pels contractes com per les subvencions caldrà fer aquest anàlisi ex ante per tal de verificar que no existeix cap conflicte d'interès en l'execució dels fons, en l'atorgament d'aquella o en l'adjudicació d'aquella subvenció o contractació, ja sigui una contractació en el sentit de contractació pública o de personal. Aleshores, abans de la fase de valoració de les ofertes i de les sol·licituds dels procediments de contractació i subvenció, tant les entitats executores com instrumentals hauran de fer la tramitació a Minerva, que és l'aplicatiu de l'agència tributària. Aquest anàlisi requerirà la formalització i la signatura d'una declaració responsable amb un contingut mínim de totes aquelles persones decisores d'operacions respecte dels sol·licitants. Concretament, en els contractes, les persones decisores d'operacions és l'òrgan de contractació unipersonal o bé els membres col·legiats, a part dels membres d'assistència d'aquests òrgans col·legiats i de contractació. En el cas de les subvencions, el mateix, l'òrgan competent per a la concessió i el que ho proposi, si hi ha proposta d'atorgament, i els membres dels òrgans col·legiats de la valoració de les sol·licituds en fase de valoració abans de la resolució de la concessió. Podem avançar? La declaració d'absència de conflicte d'interès mitjançant la comprovació de Minerva és a través d'una eina informàtica de mineria de dades, com hem dit, de l'Agència Estatal de l'Administració Tributària, i es fa per verificar l'absència del conflicte d'interès entre els membres dels òrgans de contractació i de concessió de subvencions. Mitjançant l'anàlisi s'envia dades per part dels responsables de l'operació a l'aplicatiu i el procediment seria el que teniu aquí dibuixat. Una vegada s'han signat les DACIs per part dels decisors d'operacions, s'ha d'identificar a COFI els responsables de cada operació, tenint un codi CRO, i s'incorporaran els NIF dels responsables d'operacions a l'aplicatiu Minerva, que realitzarà aquest anàlisi o creuament de dades amb un resultat de la consulta i uns informes de riscos, el qual pot ser que no es detecti cap risc, que hi hagi, i aleshores seguirà en curs el procediment, que hi hagi una possible bandera negra. Això vol dir que ens faltarà informació i, per tant, s'haurà de donar més informació sobre la titularitat real de la persona jurídica que s'ha sol·licitat, o bé una bandera vermella que sí que atura el procediment fins que no s'escateixi realment que hi ha hagut o no un conflicte d'interès. Podem avançar? A continuació us passarem la segona píndola, on veureu com prevenir els conflictes d'interès en el marc de l'MRR i les DACI, com funcionen.
Com poden els departaments de la Generalitat de Catalunya i el seu sector públic prevenir els conflictes d'interès en el marc dels fons de mecanisme de recuperació i resiliència? Per prevenir de forma eficaç els conflictes d'interès, cada organització en el marc del Pla Antifrau de la Generalitat, com a mínim, ha d'identificar, analitzar, avaluar i calcular la gravetat dels riscos obtenint un mapa de riscos. Incorporar en cada expedient la declaració d'absència de conflictes d'interès, DACI, de les persones que intervenen en la concessió, gestió, control i pagament dels fons de l'MRR i establir un protocol de gestió de possibles conflictes d'interès. Quines persones han de signar la DACI? L'ordre 1030 preveu que han de signar i presentar la DACI les persones al servei de l'administració que hagin d'emetre un judici en qualsevol de les fases dels procediments de contractació i concessió dels fons MRR, ja sigui de gestió, control o pagament. Els beneficiaris privats, socis, contractistes i subcontractistes que duguin a terme actuacions finançades amb el fons de l'MRR i que puguin actuar a favor dels seus propis interessos però en contra dels interessos financers de la Unió Europea. L'ordre 55 preveu un sistema de comprovació de les DACI que consisteix en l'anàlisi sistemàtica del risc de conflicte d'interès prèvia a la valoració d'ofertes i sol·licituds de cada procediment a través d'una eina de data mining, Minerva, de l'Administració Estatal de l'Agència Tributària. Aquesta anàlisi prèvia només s'aplica a, en els contractes, l'òrgan de contractació unipersonal, els membres de l'òrgan de contractació col·legiat i els membres de les meses de contractació i dels comitès d'experts que participin en les fases de valoració d'ofertes, proposta d'adjudicació i adjudicació dels contractes. En les subvencions, l'òrgan competent per la concessió i els membres dels òrgans col·legiats de les fases de valoració de sol·licituds i resolució de concessió. Així, les persones sotmeses a aquesta comprovació han de signar la DACI amb el contingut mínim que contempla l'ordre 55. Avancem. Bueno, com heu vist en el vídeo anterior, hem acabat d'aclarir el conflicte d'interès i les DACIs com funcionava i com a mecanisme de prevenció crec que l'hem abordat en profunditat. Ara passaríem a parlar d'altres mecanismes de prevenció. Tenim el codi ètic i la política d'obsequis, per exemple. Els codis ètics detallen els valors que inspiren les persones i tenen un funcionament, una funció més aviat orientadora. En canvi, els codis de conducta són regles que imposen obligacions concretes. A nivell de la Generalitat tenim l'acord de govern 82 amb el codi de conducta dels alts càrrecs i personal directiu de l'administració de la Generalitat. I l'acord de govern 164 amb l'adopció del codi ètic del Servei Públic de Catalunya per part del govern de la Generalitat, que és el marc ètic comú de valors que han de guiar les actuacions dels servidors públics. Avancem. Aleshores, un altre mecanisme de... Bueno, dintre de la sensibilització i la formació en ètica pública i prevenció del frau, és important donar a conèixer el sistema d'integritat i el contingut del codi ètic i donar eines pràctiques per aplicar en la gestió diària. D'acord amb el codi de conducta de l'acord de govern 82, els alts càrrecs han de signar un document d'adhesió a aquest codi ètic, de manera que, de manera prèvia, aquesta adhesió han de seguir un contingut formatiu també obligatori. També els servidors públics han de completar una formació bàsica en ètica i integritat obligatòria. L'Escola d'Administració Pública també articula programes de formació específics en aquest sentit. L'Oficina Antifrau també fa una tasca de formació i sensibilització per tots els actors i, per exemple, aquest curs mateix seria un mecanisme de sensibilització. Igualment, les unitats executores i instrumentals haurien d'incorporar també aquesta sensibilització i formació integrada dintre de la seva itinerari formatiu habitual i anual. Avancem. Aleshores, us passarem l'última i darrera píndola,
que farà també una recapitulació de tot plegat. Què pots fer si ets una persona al servei de l'administració que gestiona, controla i paga fons MRR per prevenir, detectar i tractar els conflictes d'interès? Evitar emplenar de forma automàtica i precipitada els formularis de les declaracions d'absència de conflicte d'interès. Reflexionar sobre quines circumstàncies poden constituir interessos que podrien interferir o semblar que interfereixen en els teus judicis professionals. Conèixer el protocol de la teva organització sobre com abordar possibles conflictes d'interès. Consultar els codis ètics, les guies de bones pràctiques i altres documents per aclarir dubtes sobre els casos més habituals de conflicte d'interès en la teva professió o àmbit de decisió. Abstenir-te si et trobes en una situació de conflicte d'interès real. Tenir en compte que l'acceptació d'obsequis, favors, atencions socials, honors o premis de fonts externes poden donar peu a conflictes d'interès potencials. Si tens dubtes sobre els conflictes d'interès, a qui et pots adreçar? Si ets al càrrec de la Generalitat, pots buscar assessorament en el Comitè Assessor d'Ètica Pública. Si ets treballador o treballadora públic i estàs treballant en procediments de contractació, et pots adreçar a la Comissió d'Ètica de la Contractació Pública. A més, qualsevol servidor públic amb una preocupació de naturalesa ètica pot consultar l'Oficina Antifrau a través del Servei Dialèctic. Què pots fer si ets una persona al servei de l'administració i sospites que en un determinat procediment hi ha un conflicte d'interès mal gestionat en el marc dels fons MRR? Seguir els protocols indicats per abordar possibles conflictes d'interès. Utilitzar els canals interns de la teva organització o externs per alertar d'indicis d'irregularitats. Aquests canals garanteixen la confidencialitat d'aquells que vulguin comunicar els indicis de conflictes d'interès mal gestionats. En el marc dels fons de l'MRR, pots fer arribar aquestes alertes a la Bústia Ètica de la Generalitat de Catalunya, a l'Oficina Antifrau de Catalunya mitjançant el canal de denúncies, al Servei Nacional de Coordinació Antifrau de la Intervenció General de l'Administració de l'Estat i a l'Oficina Europea de Lluita contra el Frau. Avancem. Com heu vist en el darrer vídeo, encara es parlava de la bústia ètica. Allà on parlem de bústia ètica vol dir canal intern. Bé, seguim amb els mecanismes de prevenció. Tenim com a mecanisme de prevenció que caracteritza també a l'MRR el control intern de gestió. L'MRR requereix un seguit de controls. Aquests controls són en tres nivells i aquest és el primer nivell, l'intern propi de cada executor i instrumental. Concretament, el nivell 1, com hem dit, requereix la identificació d'unitats amb separació d'atribucions de funcions respecte dels gestors pròpiament dels fons. Aleshores, tindríem en aquest marc de control de nivell 1 l'òrgan executor instrumental, que té com a funció principal dins de l'MRR el disseny de procediments clars i ben definits de cada procediment de concessió dels fons, una avaluació de riscos amb la realització de les matrius ex ante i ex post a l'execució, amb un pla d'acció si escau pel nivell de risc. I, per una altra banda, també dintre del propi ens executor ha d'haver-hi unes unitats de verificació independents que tindran un pla de control anual amb uns informes de resultats d'aquestes verificacions i comprovacions de com han executat o com han treballat els òrgans pròpiament gestors. És a dir, faran comprovacions sobre aquests procediments i sobre aquestes avaluacions dels riscos. Aquestes unitats de verificació també actuen en coordinació amb el comitè o la unitat antifrau, els experts antifrau de cada departament o de cada ens instrumental, preveient noves mesures correctives i revisa l'aplicació de nous controls que mitiguin els riscos que ens ofereixen la matriu, que ens objecte de resultat de la matriu, amb especial atenció a les banderes vermelles i als riscos que es materialitzin. Podem avançar, Carme.
Un altre mecanisme important és les unitats antifrau. Les unitats antifrau que treballen en coordinació amb les unitats verificadores, d'acord amb la guia de mesures antifrau en l'execució del PRTR, del Servei Nacional de Coordinació Antifrau de la IGAE, de manera potestativa, per tant no obligatòria, veuen necessari i recomanen la creació d'unitats antifrau en col·laboració amb les unitats verificadores per tal d'anar millorant la gestió i fer-la més eficaç i eficient. Això què vol dir? Aquestes unitats són unitats que depenen dels ens executors, però tenen una independència i que seran les que siguin essencialment els referents antifrau. Poden ser unipersonals o col·legiats, en funció de les dimensions i característiques de cada entitat, amb autonomia i amb coneixements i experiència en matèria antifrau, i estan integrades dintre de les estructures dels ens executors i instrumentals. Les funcions que tenen: supervisió i avaluació del funcionament de les mesures de prevenció, detecció i correcció del risc, a l'anàlisi de les àrees de risc, emetre recomanacions i criteris i directrius, supervisar els controls interns i, per tant, les unitats verificadores, supervisar la funció tant de les unitats verificadores com dels ens executors o gestors, assessorament i coordinació i comunicació respecte al personal, organismes competents i unitats de control intern sobre la matèria antifrau, per tant, ser l'autoritat de contacte en matèria antifrau. Continuem. Un cop analitzats els mecanismes de prevenció, hem de parlar dels mecanismes de detecció. Dins del pla de mesures antifrau ja hem tractat el que són els indicadors de frau o les senyals d'alerta, que hem dit que estaven a cavall entre mecanismes de prevenció i mecanismes de detecció. Ara tractarem una miqueta més a fons el canal intern d'alertes, anteriorment l'anomenada bústia ètica a nivell de l'MRR. I a continuació, aquest canal intern està conformat per un grup de treball transversal per analitzar les alertes que puguin haver-hi en el marc de l'MRR. És una unitat encarregada exclusivament d'examinar aquestes alertes de sospita sobre possible frau en les actuacions finançades en l'MRR. Aleshores, el canal intern d'alertes, com hem comentat, va arran de l'aprovació de la nova llei d'alertadors estatal, es va produir un canvi i fa obligatori que cada administració tingui el seu propi canal intern d'alertes, unificant així totes les bústies que fins ara teníem a la Generalitat, i un canal extern, que és el que gestiona actualment l'Oficina Antifrau de Catalunya, que després, posteriorment, passarem a analitzar per part de l'Oficina Antifrau les nostres companyes col·laboradores, la Lourdes Parramont. La Generalitat de Catalunya, com a entitat executora que disposa d'aquest canal intern d'alertes que impulsa la subdirecció de Bon Govern de la Generalitat, s'aprova mitjançant un acord de govern el 160 del 2023, el 25 de juliol, i va deixar sense efectes l'acord de govern 96 que parlava de les bústies ètiques i l'apartat 3 de l'acord de govern del pla de mesures antifrau que també feia referència a les bústies ètiques. En aquest sentit, tot queda englobat, com hem dit, en el canal intern, que l'objectiu del qual és afavorir el coneixement de possibles situacions d'irregularitat a cada una de les organitzacions, d'una manera que podria quedar silenciada, però amb aquest canal es garanteix la confidencialitat del procés i protegeix les persones que posa en coneixement els fets mitjançant el seu anonimat. Es poden alertar o comunicar conductes, ja sigui per acció o per omissió,
que puguin ser presumptament reprovables per ser contràries al dret o als principis i valors ètics. Avancem. El grup de treball transversal, com hem dit, forma part d'aquest canal intern i té l'objectiu d'analitzar aquestes alertes quan es tracta d'actuacions finançades amb fons provenients de l'MRR. Així, la resolució 1231 és la que crea aquest grup de treball transversal, que està coordinat per la Direcció General de Fons Europeus i integrat per persones expertes d'unitats de caràcter transversal dels diferents departaments de presidència, economia i hisenda, amb competències en la matèria. Concretament, es composa d'un president, de 5 vocalies i una secretaria. Les vocalies, us dic que són els experts en funció pública, la intervenció general per matèria de subvencions, la direcció general de contractació pública per matèria de contractació i l'assessoria jurídica per totes aquelles qüestions en dret que convinguin. A banda, hi ha la vocalia convidada en funció de l'alerta o especialista en funció de l'alerta de la matèria en què versi l'alerta o la denúncia que es presenti. Seguim. El grup de treball actua també amb independència funcional. Disposa d'un òrgan gestor que, després de que la subdirecció de bon govern analitzi la versemblança de la comunicació i admeti o no aquesta comunicació, podrà demanar, en el marc de les comprovacions dels fets, un informe tècnic sobre el tractament de l'alerta dins dels diferents àmbits que hem comentat abans, ja sigui en temes de personal, en temes de contractació o en temes de subvencions per part de la intervenció. Un cop l'òrgan gestor emeti la seva recomanació, aquesta es trasllada al grup de treball, que li pertoca emetre l'informe final, que traslladarà el seu temps a la subdirecció de bon govern. El contingut d'aquest informe doncs, posarà les mesures que cal emprar. Aquí, en aquest punt, finalitzaríem el que són les mesures de detecció i passaríem a analitzar les de correcció. Les mesures de correcció, dintre del marc del grup de treball, aquest s'encarregarà, podrà detectar possibles fraus o sospites fundades en aquest informe que hem comentat. Llavors, què hauria d'incorporar a l'informe? L'informe podrà instar l'òrgan de contractació o a l'entitat subvencionadora de suspendre immediatament el procediment, instar també que es revisin tots els projectes que hagin pogut quedar o estar afectats pel mateix risc real detectat i també inclús instar o proposar una modificació de la implementació del pla de mesures a l'entitat executora o instrumental. En darrer terme, la Direcció General de Fons Europeus i Ajuts d'Estats també podrà valorar noves mesures correctives. Aleshores, com a mecanisme de correcció, també hem de parlar del control intern de gestió a banda del grup de treball transversal, atès que internament cada entitat executora o instrumental davant de qualsevol detecció o comunicació de possible sospita d'irregularitat també ha d'actuar i actuarà en el marc del control de nivell 1 que hem comentat abans. A l'òrgan executor instrumental, què haurà de fer en cas d'una possible detecció o comunicació? Doncs haurà de revisar el disseny d'aquells procediments que tenia ben definits a priori i que ara s'han vist una mica en entredit. Hauran de revisar també el resultat de les avaluacions dels riscos i com s'han fet aquestes avaluacions mitjançant un pla d'acció adient al risc detectat. Igualment, la unitat de verificació proposarà, en coordinació amb la unitat d'antifrau, noves mesures correctives i revisarà l'aplicació de nous controls mitigadors d'aquest risc, a banda de traslladar els fets, si escau, a les autoritats competents per exigir les responsabilitats, ja siguin administratives, patrimonials, comptables, inclús penals en darrer terme. Quan els mecanismes de persecució. Els mecanismes de persecució són, en cas que dels fets exposats o analitzats es detecti realment
un possible frau o sospita fundada per part de l'òrgan, per part del grup de transversal o ja sigui dins del marc del control de nivell 1, què s'haurà de fer? Instar immediatament a l'òrgan de contractació o subvencionador que suspengui el procediment i notificar aquesta circumstància a les autoritats interessades i als organismes implicats. Comunicar els fets produïts i les mesures adoptades a l'entitat executora que l'hagi encomanat aquesta execució per iniciar procediments administratius sancionadors de revocació o judicials, inclús, si cal. Instar l'òrgan competent, si cal, a iniciar una informació reservada per depurar responsabilitats i, per tant, incoar l'expedient disciplinari corresponents. Denunciar també, si cal, a l'Oficina Antifrau de Catalunya, al Servei Nacional de Coordinació, perquè faci una valoració i eventual comunicació a l'OLAF, l'Oficina Europea de Lluita contra el Frau, i també denunciar els fets per la via penal mitjançant la comunicació en primer terme al Ministeri Fiscal, si calgués. Aleshores, hem vist ja els quatre mecanismes essencials que s'han de tenir en compte en un cicle antifrau. Aleshores, en conclusió, com a important, és el pla de mesures antifrau s'ha aprovat, la manera d'implementar-lo heu vist que ha de seguir aquest cicle antifrau i quins són els mecanismes també els hem anat analitzant i segurament molts d'ells ja els heu incorporat i per tant us vull fer recalcar dues eines molt importants. Tenir molt clar perquè una gestió dels projectes o subprojectes que tingueu assignats sigui realment eficaç i eficient és que tingueu procediments molt ben definits i establerts de manera escrita per tal de tenir evidència realment de què s'està fent aquesta gestió o si més no s'ha programat i planificat aquesta gestió de manera reflexionada i analitzant cada un dels aspectes de cada procediment i una avaluació dels riscos també en constant revisió. Amb això tindreu molt de guanyat a banda de seguir tota la resta de mecanismes que en molts dels casos ja estan bastant implementats per part de la Generalitat. Aleshores, fins a dia d'avui no tenim gaires controls externs que ens hagin recaigut, però tenint en compte que estem a mitjans de la programació, és important anar tenint en compte i anar revisant recurrentment tant el pla de mesures antifrau com la implementació que fem en cada un de les entitats executores i instrumentals. Com a mínim, un cop a l'any o dos en funció del nivell de risc que ens vagi donant. Hem d'anar reduint el risc i, per tant, se suposa que cada vegada ho anirem fent millor. A nivell de Generalitat, un pla fiscalitzador extern no hi ha hagut, però sí a nivell d'entitats locals. Entitats locals va haver-hi un control específic de pla de mesures antifrau, Carme, si vols, podem avançar, que és l'informe 9/2023 de la Sindicatura de Comptes, el qual es va fer un mostreig de 37 entitats locals que havien rebut 78 ajuts del Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència i es va extreure una mica de l'anàlisi dels plans que van aprovar perquè els ens locals són ens executors i, per tant, han d'aprovar un pla de mesures antifrau cadascun d'ells. Es va valorar i treure unes conclusions d'aquest informe. Les conclusions principals era que hi havia certa confusió en l'obligatorietat d'aprovar un pla de mesures antifrau, ja que en un primer moment les entitats locals no estava molt clar que fossin executores de subprojectes. Ara ja tenim molt clar que això ha sigut així arran de la resolució que va aprovar la Secretaria General de Fons. I la sindicatura recomana que la regulació obligatòria en els instruments jurídics de concessió dels fons
per aprovar un pla de mesures antifrau per totes aquelles entitats que siguin beneficiàries. Per tant, aquest punt és important que es tingui en compte i que tots els ens executors i instrumentals implementin també el pla de mesures antifrau de la Generalitat. A banda, a nivell d'entitats locals, la manca d'autoavaluació també es va posar de relleu en relació al compliment dels principis de gestió específics del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Recomanen que els qüestionaris d'avaluació s'han de realitzar d'una manera periòdica i, per tant, a nivell de la Generalitat, us recomanem que les tingueu molt presents i els aneu fent recurrentment. També una altra recomanació va ser la millora de la implementació dels procediments antifrau recomanats pels òrgans de govern i les autoritats europees més enllà del PRTR. Sabem que això és complicat, però realment el Pla de Mesures Antifrau el que ens dona és una metodologia també de treball i de bona gestió i de bones pràctiques, amb la qual cosa, encara que sigui per l'MRR i ens costi molt, ens ajudarà a fer i a ser una mica millors en la nostra gestió, i tant pel funcionament dels fons europeus com dels nostres propis fons. I fins aquí la meva exposició. Donaré pas a la meva companya, la Lourdes Ferramón, que està a l'oficina antifrau i us parlarà del canal extern de les alertes. Sí, moltes gràcies. Gràcies, Dolors. Abans de a continuar, vosaltres. Dir-vos que estem veient que heu deixat una sèrie de consultes en el Questions and Answers. Anem una mica ajustats de temps, però efectivament ara passem la paraula a la Lourdes Parramon, que és la cap de Relacions Institucionals de l'Oficina Antifrau de Catalunya, i procurarem al final de la seva presentació poder donar resposta a totes les preguntes, i si no fos així, no patiu, perquè les recollim i us les farem arribar per correu electrònic o de la millor manera, d'acord? Molt bé, Lourdes, benvinguda i gràcies. Com Moltes vulguis. Gràcies, Carme, Dolors, Gemma, tot l'equip de la Direcció General de Fons Europeus i també a l'oficina, perdó, a l'Escola d'Administració Pública per acollir la jornada. Cap problema per part meva, perquè em disciplineu amb el temps i així, si podem, mirarem de comprimir tota la informació i deixar una estoneta al final per les preguntes. Jo vinc, com heu avançat, de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Ara us compartiré la presentació que tenia. Tenim com a funcions, ja les teníem d'abans, la investigació dels casos concrets de corrupció i la gestió de canal extern, a què es referia en alguna ocasió la Dolors al llarg de la seva presentació. Veurem com és això d'investigar i gestionar el canal extern. Nosaltres abans només ens ocupàvem dels casos de corrupció. Amb la gestió del canal extern passem, ampliem el nostre àmbit material, també a altres lesions, denúncies per lesions de l'interès públic, com poden ser, doncs, medi ambient, salut pública, etc. Veurem com. En segon lloc, l'Oficina Antifrau s'ocupa d'enfortir la integritat i prevenir la corrupció. Partint, com traspuava igualment tota la presentació de la Dolors, de la convicció, de la consciència, de que els riscos per la integritat, els riscos de corrupció, són inherents a la gestió pública i que el que cal fer és gestionar-lo. Quines eines també han sortit? La formació, l'assessorament, les consultes, l'espai dialèctic de reflexió i d'assessorament ètic o d'acompanyament ètic, si voleu. Però últimament, dels darrers temps, hem ampliat les nostres competències i ara també protegim les persones informants. Amb la llei 2/2023, que després tindrem ocasió de puntejar molt, de manera molt resumida, som canal extern, donem suport dins de l'àmbit material que ens és propi, assistència tècnica, inclosa la certificació de la condició o del reconeixement de que ets una persona denunciant. Podem fins i tot imposar sancions i promoure la cultura de la informació. Veurem de què es tracta això de cultura de la informació també en algun moment de la meva presentació. Parlem de canals de detecció, és
perquè partim de la base de que cal protegir les persones que alerten d'aquelles infraccions que causen un mal, un perjudici, una lesió molt important a l'interès públic. Segurament estareu familiaritzats pels mitjans de comunicació amb casos molt grossos sobre la figura de l'alertador, doncs des del frau comptable d'Enron denunciat per Sharon Watkins, a casos com el de Cambridge Analytica sobre protecció de dades, perquè les nostres dades personals anaven a parar a perfils de votants, casos de lesions dels drets humans molt importants en aquests dies en què està molt als mitjans de comunicació la possible extradició de Julian Assange, doncs ens ressona totes aquelles denúncies o tota aquella informació que vam conèixer sobre l'ús de la tortura sistemàtic, ús de la tortura com a eina de guerra en casos de lesions greus a presons de l'Iraq, amb informants com Joe Darby o Sam Providence. Inclús alguns d'aquests casos ha estat votat al cinema, com per exemple Erin Brockovich per la contaminació de l'aigua de boca de la localitat de Henglick als Estats Units. La lista Falciani, el cas LuxLeaks. Però si anem a parar a casos de corrupció autòctona, potser més propers, doncs tenim els casos d'Aquamet amb Gràcia Ballesteros, el cas de casos de corrupció en els fons destinats a la formació per part de la UGT d'Andalusia, denunciat per Roberto Macías, que va acabar insòlidament sent condemnat a 2 anys, o encara més a prop, ajuntaments en la contractació pública, com el cas de les llicències turístiques que va denunciar la regidora a Ciutat Vella, Itziar González, o altres ajuntaments de l'estat espanyol molt famosos, com el cas Gürtel, denunciat per Anna Garrido. Jo em permeto donar-vos unes dades de context perquè ens ajudin a albirar el perquè de tot plegat. Aquestes dades que us dono ens parlen, de que la denúncia és important, és una font important de detecció del frau i també d'altres irregularitats o d'altres infraccions notòries, greus. Per tant, és útil per la detecció i la detecció és imprescindible per la investigació, imprescindible per la sanció. Per tant, és la principal eina contra la impunitat. De tota manera, també és un element important de millora organitzativa. Per tant, no només ens permet perseguir i castigar, sinó que també ens permet millorar, ens permet anticipar-nos i d'alguna manera prevenir i corregir allò que anem coneixent. No només és útil, no només hi ha un argument utilitarista, també és important perquè en el fons està connectat a la llibertat d'expressió, el que alguns ens diuen i per tant el dret a parlar dels que coneixen aquestes irregularitats és el dret a saber de la resta i aquesta vinculació amb la llibertat d'expressió és el que fa que en el fons una societat que estableix uns bons canals perquè es puguin alertar d'irregularitats greus és una societat més sanejada amb una superior higiene democràtica. Veiem també que no només la denúncia és útil, però que malgrat això, qui denuncia sovint pateix conseqüències adverses via represàlies i que això té un efecte dissuasiu, un efecte de fer enrere els denunciants potencials molt importants fins al punt que hi hauria una bona part que s'inhibirien, que no presentarien aquesta denúncia. Deixeu-me aterrar aquestes dades que ens proporcionen doncs, algunes eines o alguns baròmetres com l'Eurobaròmetre o les enquestes que fan l'Associació d'Examinadors de Frau Certificats o la Universitat de Queensland o Nova Zelanda, que ens queden molt lluny, perquè si fem com fa l'Oficina Antifrau cada 2 anys, que és preguntar-li a la gent, preguntar-li als ciutadans quins són els esculls o els frens que ells reconeixen i que els portarien a no denunciar un cas del qual tinguéssim coneixement, ens adonem de que totes les respostes el que ens fan és parlar-nos de motius aliens a la voluntat de les persones que denunciarien. Motius aliens consistents en la dificultat de prova, consistents en la inoperància del sistema, creiem que el responsable no tindrà una resposta adequada o ni tan sols sé on he d'anar a denunciar-lo, i la por a les represàlies. I això ens serveix no només per conèixer i orientar la nostra tasca de prevenció, perquè això és informació útil per orientar les respostes, sinó veure exactament com hauria de ser un bon sistema de denúncies. I el que n'inferim és que un bon sistema de denúncia hauria de ser raonablement fàcil i això vol dir que sigui accessible, usable, que ens doni una informació adequada i que no ens demani una prova exorbitant, simplement que hi hagi una raonabilitat en allò que exposo i, per tant, com diu la directiva,
dubtes o sospites raonables. En segon lloc, ha de ser útil, és a dir, ens ha de servir, ens ha de fer que la resposta certa, ràpida i proporcional que donem tingui connexió. Per tant, ha de ser eficaç, i això està relacionat amb la diligència, amb el seguiment. I finalment, ha de ser segur, és a dir, ens ha de protegir o ens ha de reduir el risc de por a les represàlies, i en aquest sentit l'anonimat és, com també exposava la Dolors en algun moment de la seva exposició, l'anonimat és un aliat molt útil que fins no fa gaire encara tenia molta mala fama, molta mala premsa, tot i que l'Oficina Antifrau ja el va aplicar el 2016, el 2017, amb una solució tecnològica d'anonimització que ens permet no només poder denunciar sense haver-nos d'identificar, sinó que sigui impossible, fins on tecnològicament les coses són impossibles, sigui impossible de conèixer la nostra direcció IP i que, per tant, doncs, podem confiar raonablement en que la nostra identitat no serà revelada i no serà coneguda. Parlem de protecció dels alertadors, però parlar de protecció dels alertadors, que és el que diu la Llei 2/2023 en el seu títol, també parla de lluita contra la corrupció, un dels elements principals per protegir les persones alertadores és dotar a tothom que pugui o vulgui denunciar de canals d'alertes que minimitzin la seva exposició i, per tant, proporcionar allò que caia bé poèticament en diem alternatives segures al silenci. El nostre marc normatiu ja tenia una sèrie de normes a considerar prèviament a l'aparició de la Directiva de Protecció de les Persones Informants, de la qual en és transposició la Llei 2/2023 i la disposició addicional setena que atorga a l'Oficina Antifrau les funcions d'autoritat independent. Teníem normes perquè ja la Constitució ens parlava en l'article 20 del deure a rebre i comunicar informació veraç. La Llei de Contractes del Sector Públic, l'article 64, ja ens obligava a establir mesures perquè es pugui posar en coneixement, bé, ens obligava, obligava les persones o animava les persones o entitats que tinguin coneixement a posar-ho en coneixement immediatament de l'òrgan de contractació. També la Llei Orgànica de Protecció de Dades parlava de sistemes interns d'informació, però la directiva, la Llei 2/2023 són les normes fonamentals, el marc normatiu que ha establert un canvi de paradigma absolut en com es conceben els canals d'alerta. Us parlava la disposició addicional setena del Parlament de Catalunya que atribueix a l'Oficina Antifrau les funcions d'autoritat independent de protecció de l'informant. Això què suposa? Suposa, en primer lloc, que es dissenyi una via triple per informar de les infraccions, com abans també deia la Dolors, canal intern, canal extern i fins i tot la revelació pública, fins i tot la possibilitat de que la persona es pugui adreçar als mitjans de comunicació o fins i tot a les xarxes socials per revelar, per comunicar una informació d'infraccions de la qual tingui notícia. Aquests tres canals estan a disposició de les persones que tenen informació a comunicar, dels possibles denunciants o alertadors, amb un sistema gairebé de lliure elecció, però només gairebé. És a dir, jo puc optar pel canal intern o pel canal extern i fins i tot puc optar en determinades condicions previstes a la llei per anar als diaris o als mitjans de comunicació i gaudiré de protecció. Però s'estableix una certa primacia del canal intern perquè es considera que el canal intern és el més proper i també perquè es considera que el canal intern és el que ell que més millor pot gestionar per el principi de proximitat les informacions sobre infraccions que es produeixen en la pròpia organització. Hem passat de la necessitat de tenir un canal intern, perquè ja ho era de necessari, ja ens ho deien els baròmetres, ja ens ho deia la normativa, a que sigui obligatori el canal intern. Veurem després en quins termes. I finalment, a l'admissibilitat sense cap mena de dubte de les denúncies anònimes, que ja venien sent una realitat. L'Oficina Antifrau ja us comentava que tenia un canal existent amb anonimat absolut des de ja fa uns anys i que això
ha possibilitat l'augment de les denúncies sense pèrdua de la qualitat de les denúncies, però ara aquest anonimat no només es garanteix en els canals externs, com l'Oficina Antifrau, les agències autonòmiques o fins i tot algunes locals, com la de l'Ajuntament de Barcelona, sinó en totes les entitats del sector públic o privat a l'emparament en el marc de la Llei 2-2023. Algunes definicions molt breument, sobretot perquè a vegades hi ha una certa confusió quan s'utilitza el terme informant o comunicant, que és el que fa la llei, denunciant, que és el que fa la directiva, o alertador, que és el que ha promogut l'Oficina Antifrau de Catalunya perquè incorpora una connotació positiva a les persones que denuncien. En qualsevol cas, tots aquests termes són admissibles i se'n fa ús en normes diferents. El que en cap cas són admissibles són aquelles veus que confereixen a la denúncia una connotació negativa associada a la deslleialtat, doncs el delator, el xivato, el soplón, o la perillositat, perquè es veu o es considera la denúncia com una amenaça, doncs bocamoll, etc. Aquest llenguatge, el llenguatge, diuen que el nom no fa la cosa, però sabem bé que sí que conforma una determinada visió, una determinada percepció, i és important a efectes de cultura i normalització de la denúncia com alguna cosa desitjable, com un acte cívic i de responsabilitat, i no com una deslleialtat o com una traïció. També hi ha una definició, un concepte a retenir, que és el de persona afectada, és a dir, la persona denunciada, la persona física o jurídica que es fa referència a la denúncia i a qui s'atribueix la infracció o a la qual s'associa la infracció. La Llei 2023 reconeix drets i busca protegir i reconèixer drets, pràcticament un catàleg de drets a la persona alertadora, però també estableix algun dret per la persona afectada, fins i tot arriba a dir que té els mateixos drets, cosa que s'entén sobretot per la protecció de la confidencialitat, tant de la persona alertadora com de la persona afectada. El concepte bàsic sobre el qual pivota la normativa europea i també la normativa estatal és el de represàlia. Qualsevol acte o omissió prohibit per la llei o que implica un tracte desfavorable, és a dir, perjudica en el context laboral la persona denunciant per la condició, és a dir, a raó o com a resultat, com a conseqüència de la seva denúncia o bé de la seva revelació pública, perquè, com us deia, la via és triple. La major part d'aquestes represàlies es produeixen efectivament al context laboral, que és el que diu la llei, però tinguem en compte que també, i això crec que s'ha de tenir en consideració, si més no, en el nostre imaginari col·lectiu, que poden haver-hi resultats o conseqüències nefastes d'índole personal, violacions de domicilis, intrusions en les comunicacions, i això s'ha donat, o fins i tot processals, aquesta persecució judicial, allò que en dret europeu es diuen slaps, els plets abusius contra la participació pública, és a dir, aquest fet d'acusir els alertadors a denúncies o demandes de tota classe per inhibir la denúncia, allò que en diem avís per navegants. Això no s'inclou en el règim sancionador, recordem o tinguem present, per tant, que les represàlies són les que es produeixen en el context laboral. L'acomiadament seria la forma més greu, però no l'única. Denegació de permisos o de vacances, denegació de formació, canvi de lloc de treball, aïllament, etc. Tot això són represàlies. S'ha de deixar clar que estan prohibides les represàlies i que, en el cas de que es produeixin, no només són sancionables, sinó que poden donar lloc, doncs, a les mesures de protecció de les persones que han denunciat per tal que no pateixin aquestes conseqüències adverses que, com hem vist, frenen moltíssim el denunciant potencial. A qui es refereix? Qui està protegit segons la llei 2-2023? Qualsevol denunciant? Doncs vegem que no. Està restringit, concentrat en el context laboral o professional. Ara bé,
aquest context laboral o professional està definit d'una manera molt àmplia. No només són els empleats o els treballadors per compte aliè, sinó també els autònoms, també els accionistes, partícips, etc. O tots els que estan en aquesta cadena de subministrament, per exemple, doncs, contractistes, subcontractistes, proveïdors, etc. No ho estan, per tant, ni els ciutadans en general, ni els advocats, els periodistes, els activistes en les ONG. Ara bé, dins d'aquesta relació laboral, com us dic, entesa d'una manera molt àmplia, no només ha d'estar viva la relació laboral, sinó pot estar acabada o no haver començat el que es presenta, per exemple, doncs amb una plaça o amb un procés de selecció. No cal que sigui retribuït. Pot ser un voluntari, un becari, una persona que està un practicum. Els representants de les persones treballadores, també els facilitadors, entenent per facilitadors les persones físiques que assisteixen a la persona alertadora en la formulació de la denúncia i en el procés de la denúncia, les persones físiques que hi estan relacionades, per exemple, els companys o els familiars, i les persones jurídiques de les quals és propietat el denunciant en els termes de l'article 3, en el que no entrarem en més detall, el teniu a disposició en la llei 2/2023. Fins aquí el qui. Veiem el què. Quin és l'àmbit material previst en la llei? Doncs les infraccions del dret de la Unió. Ens sona, oi, això de que el legislador s'afanyi a protegir els interessos financers de la Unió, però no només. I aquí el criteri que ha optat, pel qual ha optat el legislador espanyol, és molt formal. És la tipificació, infraccions penals o administratives greus o molt greus. Això és una dificultat perquè si alguna cosa fa la directiva europea és pivotar sobre la noció d'interès públic, i això en la llei espanyola ha quedat diluït, i això evidentment doncs, suposarà que el denunciant doncs, hagi gairebé de fer una criba per la qual probablement no estigui preparat, i també probablement suposarà que les persones o les matèries que queden fora de l'àmbit de la llei 2/2023 doncs, generin molta frustració en alguns denunciants que poden acudir doncs, al seu canal o poden acudir a l'Oficina Antifrau o a l'Autoritat Independent de Protecció de l'Informant, en aquest cas, amb aquest barret, i puguin veure doncs, que no tenen dret a protecció perquè no entren en el context o en la matèria que la llei estableix d'una manera certament molt restrictiva. Això no vol dir que no es pugui ampliar el perímetre de protecció. Jo puc decidir que el meu canal intern sigui obert a qualsevol persona. Puc decidir que el meu canal intern estigui obert a irregularitats o fins i tot a infraccions ètiques que desbordarien l'àmbit material de la llei, però he de deixar molt clar que la llei només protegeix i només atorga les mesures de suport a les persones que estan dins d'aquest àmbit personal o material i, per tant, que més enllà es pot tramitar la denúncia, però no amb les garanties de protecció que estableix la normativa vigent. Centrem-nos en sistemes interns d'informació. Sistemes interns d'informació és una nomenclatura que no està a la directiva. La directiva va parlar de canals de denúncia i la nostra llei parla de sistemes interns d'informació, i això doncs, a vegades genera una mica de dubte o genera una mica desorientació en les persones que han de fer ús o que han d'implantar un sistema intern d'informació. Sistema intern d'informació té una sèrie d'elements que ens parlen d'elements o d'aspectes tecnològics, organitzatius i jurídics. Vol dir que és com un, jo me l'imagino, com un electrodomèstic, té una sèrie de peces. El principal és el canal, és l'eina, la màquina, però a més hi ha una part organitzativa, és a dir, qui gestiona, quines són les persones que tramitaran les denúncies, i hi ha una part jurídica, com ho fem, quin tràmit, quin procediment. Procediment juntament amb una política on s'anunciï doncs, les línies mestres, els grans criteris que regiran aquell sistema de detecció i, a més, doncs, que s'ocupi també de quines mesures o quines garanties de protecció tindran els informants. No ens confonguéssim entre el responsable del sistema intern en aquests termes, que pot ser individual o col·legiat i en aquest cas pot delegar les facultats de gestió, amb el responsable d'implantar el canal. El responsable d'implantar el canal és l'òrgan d'administració o de govern. El responsable del sistema intern d'informació és el previst en l'article 8. Quins requisits ha de tenir
el sistema intern d'informació, doncs ha de permetre que totes les persones de l'àmbit personal i material doncs, puguin presentar les denúncies. Ha d'estar dissenyat i ha d'estar establert i gestionat de manera segura, de manera que es garanteixi, com deia, la confidencialitat de la identitat de l'informant o de tercers, en els termes que també us he dit, i garantir la protecció de dades molt estricta i reservat l'accés a persones molt determinades d'acord amb la llei 2/2023. Ha d'integrar els diferents canals d'informació dins de l'entitat, si n'hi ha més d'un, i finalment han de ser independents i diferenciats respecte als sistemes d'informació d'altres entitats i, com diu la directiva, en aquest cas més clarament, ha de distingir molt clarament entre el sistema intern d'alerta de la Generalitat, per exemple, n'ha fet referència molt bé la Dolors, i el canal extern, que és l'Oficina Antifrau de Catalunya en el nostre cas. Pel que fa al tractament de les dades, és sovint objecte de preocupació. Insistiré només en que l'accés és molt limitat a la persona responsable del sistema i a qui el gestioni directament. Hi ha una sèrie de persones molt determinades, responsables de recursos humans o l'òrgan designat només per l'adopció dels procediments disciplinaris, dels serveis jurídics, si escau adoptar iniciatives legals, o de l'encarregat del tractament i del delegat de protecció de dades. Segon patracol sobre la implantació del sistema intern d'informació. Qui té l'obligació d'implantar un sistema intern d'informació? Doncs, qui té l'obligació d'implantar i, per tant, quines són les entitats obligades a tenir un sistema intern d'informació? Doncs el sector públic, totes. Aquí hi ha una discrepància, una distància entre el sector públic i el privat. Em centro en el sector públic. Totes les entitats del sector públic, sense exclusió, la directiva permetia que establissin exempcions, la llei no ho ha fet. Per tant, administracions territorials, també ajuntaments, organismes i entitats vinculats i dependents i associacions i corporacions en què hi participin les administracions públiques, les autoritats administratives independents, les universitats, les corporacions de dret públic, les fundacions de dret públic i la societat mercantil, òbviament, quan estiguin participades amb més d'un 50% de participació d'administracions o d'organismes públics. Dubte recurrent. Es pot compartir el sistema intern en quins termes? Doncs el sector públic sí, es pot compartir. Només els municipis de menys de 10.000 habitants entre si o amb qualsevol administració pública ubicada del territori de la comunitat autònoma, entenem aquí que estan especialment cridades les institucions supramunicipals, els consells comarcals o les diputacions, sempre en millor posició econòmica per prestar serveis als municipis, i podran compartir el sistema intern i els recursos destinats, a les investigacions i les tramitacions. I també podran compartir les entitats que pertanyen al sector públic amb personalitat jurídica pròpia, vinculades o dependents d'òrgans de les administracions territorials que comptin amb menys de 50 treballadors. Podran compartir amb l'administració d'adscripció igualment el sistema intern d'informació o els recursos destinats a investigacions i tramitacions. Altra cosa és si es pot externalitzar la gestió del canal. Podem externalitzar, podem recórrer un tercer extern en el sector públic, doncs de manera molt limitada, només si s'acredita insuficiència de mitjans propis i restringit només a la recepció de les informacions amb caràcter exclusivament instrumental. Deixeu-me fer una última reflexió que té a veure no tant amb allò que ens diu la llei, per la interpretació de la qual us remeto amb més en detall, perquè el temps que teníem era d'alguna manera limitat. Us remeto a les preguntes més freqüents que tenim respostes a la oficina, al web de l'Oficina Antifrau. I deixeu-me fer un comentari final. Ho deia, és més fàcil canviar lleis que canviar mentalitats. No n'hi ha prou amb tenir lleis. És
difícil fer una llei bona. La nostra llei 2-2023 és una llei que ha estat molt qüestionada perquè en alguns aspectes no ha fet aquesta importació de bona manera i és una transcripció en alguns punts, em permeto dir, que defectuosa. Però en qualsevol cas, tot i la dificultat de fer una bona llei, tot i tenir bones lleis, el que costa molt és canviar la mentalitat de les persones. I això es pot fer a tres nivells, dit molt en gros. A un nivell individual, perquè, obvi, les represàlies que es pateixen, aquestes conseqüències adverses que li toca suportar el denunciant, tenen un efecte individual i, per tant, un impacte personal. És per això que acabem associant la denúncia amb l'heroisme i cal treballar perquè denunciar no es vegi com un afront corporatiu, com una deslleialtat. Hi ha una malentesa lleialtat corporativa. No hauria de ser un acte d'heroisme. A mi em fa molta gràcia una frase de l'Umberto Eco que deia que els veritables herois ho són per accident. Diu, en realitat, voldrien ser covards honestos com tota la resta. I això també ho han estudiat fiscals antimàfia que diuen que hem de respectar el dret a la fragilitat, és a dir, el dret a comportar-nos correctament sense necessitat d'immolar-nos, sense necessitat de convertir la nostra vida quotidiana en una gesta moral, normalitzar l'ètica, normalitzar la denúncia. En segon lloc, hi ha una dimensió col·lectiva i aquesta té a veure amb alguns dels elements de cultura organitzativa que també s'ha referit la Dolors en la seva exposició. Els efectes adversos de denunciar es projecten directament sobre l'individu. La protecció, la reparació, ha de ser a la persona, però el que ha de canviar és l'organització. I això vol dir treballar en la cultura de l'organització, en aquesta cultura de la informació que diu la llei, la cultura del speak up, que és al revers de la cultura del silenci, portada a l'extrem, l'omertà de la màfia, de la cosa nostra. Igual que per obtenir o per tenir bons resultats amb transparència, no hem només de complir la llei, no hem només de mirar que se sancionin les opacitats voluntàries, sinó també treballar en la cultura de la transparència dins de l'organització. I aquí tenim doncs, els codis ètics, per exemple, codis ètics que pot recollir les conductes de rebuig a tota classe de represàlies, però també les conductes desincentivadores de la denúncia, el d'esbrinar la identitat, de qui ha sigut, qui ha estat, qui ha denunciat. Doncs això no toca. També treballar sobre els lideratges, en la formació, en la política de recursos humans, en totes aquelles peces del sistema d'integritat, allò que pot afectar a la voluntat de les persones per denunciar o no fer-ho. I que no es tracta només de tenir un canal, sinó, doncs, per exemple, doncs, d'estar en una posició de feblesa dins d'una organització. I, finalment, hi ha una reflexió sobre aquesta perspectiva més institucional, perquè, en definitiva, els sistemes febles de denúncia, el que són és un fracàs de les institucions a l'hora de defensar qui fa el que és correcte. Ho deia Bertolt Brecht, també, deixeu-me acabar amb una mica de poesia, deia, desgraciat el país que necessita herois. En aquest sentit, doncs, confiar en que doncs, el nostre legislador també doncs, faci els seus deures i ens atorgui de tots els mecanismes necessaris i dels procediments legals oportuns per la defensa de les persones alertadores i l'establiment d'uns canals de denúncia que siguin realment eficaços. Jo crec que amb això hauria fet una pentinada deixant 10 minuts per les preguntes. No sé si podem doncs, respondre algunes de les que teníem o... Sí, Lourdes, em sents? Sí. Disculpa. Han anat entrant diferents preguntes, algunes per la Dolors, algunes per vosaltres, de l'Oficina Antifrau, i hem anat responent la majoria d'elles. De totes maneres, et trasllado alguna que ha coincidit, per si els hi pots aclarir. Doncs endavant. Mira, hi ha una repetida que és en relació a que... Si, és a dir, si només el personal pot fer servir el canal o pot presentar denúncia a qualsevol ciutadà. És a dir, aquí, si està restringit.
Sí, aquí crec que hem de distingir en quin és l'espectre, l'àmbit, l'univers protegit i l'univers permès. Un canal intern pot obrir-se a les denúncies de qualsevol ciutadà? Cap problema, però ha de quedar clar i no induir a confusió sobre qui tindrà dret a protecció en els termes de la Llei 2/2023 que estableix un autèntic catàleg de dret per a les persones denunciants que passen perquè pugui no només demanar informació i assessorament, sinó que fins i tot pugui demanar o se li pugui concedir, encara que estigui previst com de manera excepcional, suport financer, suport psicològic, assistència tècnica, el que dèiem de la concessió de la certificació d'aquests una persona denunciant o assistència jurídica. Això està reservat a les persones que denuncien en el marc del àmbit personal i material de la 2/2023. Per tant, sempre i quan no s'indueixi error sobre això, no hi hauria cap problema per obrir el canal a altres persones, no necessàriament al personal. I pel que fa al canal extern, l'Oficina Antifrau té un canal obert a tota la ciutadania. Qualsevol ciutadà, qualsevol persona pot denunciar davant de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Això voldrà dir que qui denuncia dins del marc de les 2/2023 estarà protegit en aquests termes i el qui no, no vol dir que no tingui protecció, però estarà protegit per la via d'altra normativa, en el cas de l'Oficina Antifrau, la pròpia llei de creació de l'Oficina Antifrau i les normes d'actuació i règim interior. D'acord. Per tant, no és obligatori posar denúncia interna abans de posar-se una persona en contacte amb vosaltres? No, no és obligatori. Es pot, la llei i també la directiva parteixen de la base d'aquest principi de proximitat. El denunciant, diuen, hi ha estudis empírics sobre això, que diuen se sent més còmode denunciant davant de la seva organització, però hi ha molts casos en què un no se sent confortable, especialment en institucions petites, on potser la informació, tal com està formulada la denúncia, la informació només la poden tenir un conjunt molt reduït de persones, fins i tot una sola persona. En aquests casos, l'exposició a la que es pot enfrontar una persona denunciant fa que prefereixi denunciar en un canal extern. I fins i tot quan hi ha desconfiança en el canal extern o una urgència imminent, la llei preveu que es pugui anar allò que en diuen revelació pública, és a dir, jo me'n puc anar al diari, me'n puc anar als mitjans de comunicació o a les xarxes socials i seré protegit si ho faig en els termes en què estableix la Llei 2/2023, que estableix una llibertat de canal, encara que juga una mica amb el llenguatge i sembla donar preferència o preeminença al canal intern. Però insisteixo, es pot anar al canal extern Oficina Antifrau sense passar pel canal intern, sens dubte. Molt bé. Després, una altra pregunta és sobre si són fiables les denúncies. Clar, al ser anònimes, quina fiabilitat té que veritablement allò que ens arriba, no? Les denúncies que arriben siguin fiables? Hi ha algun sistema o... Sí, Carme, moltes gràcies per la pregunta. Hi ha el quid de la qüestió sobre les denúncies anònimes, sobre si són fiables, sobretot perquè moltes vegades hi ha una sospita de que siguin abusives o malintencionades i que, per tant, la gent s'amagui dins de l'anonimat per ventilar o dirimir qüestions personals. Tant la directiva com la Llei 2023 deixen clar que la bona fe no consisteix en la motivació. És a dir, no ens han d'interessar tant les motivacions intrínseques, si algú és envejós o té un problema amb algú altre, sinó la veracitat del que diu. Per tant, la bona fe és la creença raonable en què allò que dic és cert, per tant, que no menteixo. Em puc equivocar i seré igualment protegit. Puc tenir un error, però seré igualment protegit sempre i qual jo cregui realment que aquella informació és certa. Això fa que posem l'èmfasi, ens centrem no en la persona i les seves motivacions, sinó en la qualitat de la informació. La qualitat de la informació anònima, per experiència pròpia, sabem a l'Oficina Antifrau que no difereix gaire. I tenim un indicador objectiu que ens ha fet avalar les denúncies anònimes, i és que el percentatge de denúncies anònimes que passen al filtre de versemblança, és a dir, que
passen a investigacions perquè es consideren versemblants, no és més petit, no és menor que el de les denúncies amb denunciant identificat. Això vol dir que són denúncies de qualitat. Fins i tot gosaria dir, encara que aquí no tinc un indicador objectiu, que com més potents i més tascudes en l'anonimat per formular una denúncia és perquè la informació, perquè estàs molt a prop de la malifeta, si em permeteu l'expressió, i això fa que tinguis més por i, per tant, tinguis més necessitat d'acudir a un canal anònim, de protegir-te. Conjunturalment, l'anonimat és una protecció indispensable. Tant de bo en el futur les mesures de protecció i la cultura de les nostres organitzacions sobre la denúncia sigui tan forta, tan favorable, que la gent pugui parlar sense tema que rebrà una represàlia, una conseqüència adversa, que pugui fer-ho cara descoberta. Mentre això no passi, l'anonimat és una molt bona eina i amb la llei diria que és l'única, o sigui, és l'única teoria possible. S'han d'admetre les denúncies anònimes, s'han de tramitar les denúncies anònimes perquè no són pitjors i no són perilloses. Molt bé, gràcies, Lourdes. Dolors, tenim poc temps, però m'agradaria traslladar-te, i hem anat contestant diverses preguntes, però sobretot dues que són recurrents. D'una banda, el tema de la signatura de les DACIs, que doncs, hi ha bastant dubte sobre quins són, en darrer terme, totes les persones que l'haurien de signar o no. Aquesta seria la primera. Mira, contesto la primera i passem després a la segona. En relació a la signatura de les DACIs, hi ha dos tipus de DACI. Una que és la que afecta a tot el personal que intervé en qualsevol instrument de concessió dels fons, que tingui una participació, diguem, decisiva. I després, aquesta seria la de la del model de tota la vida que, bueno, de tot des de l'inici ja existeix, la de l'Ordre Ministerial 1030. I després hi ha la DACI de l'Ordre 55, que és pels supòsits en què els òrgans fan la valoració abans de fer la valoració per part dels òrgans decisors de qualsevol òrgan de qualsevol procediment de concessió, ja sigui de contractació com de subvenció. És a dir, aquesta té un contingut mínim i aquest contingut mínim l'han d'omplir, per una banda, els servidors públics o els funcionaris o treballadors públics, no funcionaris, els treballadors públics que concedeixin i valorin les contractacions o les sol·licituds de subvenció abans de la seva valoració, abans de la seva adjudicació o concessió. I aquests són els que van a Minerva. Després, posteriorment, els contractistes, subcontractistes, també hauran de presentar la seva DACI. Mm-hmm. D'acord? I aquesta DACI no l'hauran de presentar als licitadors, perquè he vist que hi ha gent que demana els licitadors han de presentar una DACI a Minerva. No, no fa falta, perquè un licitador, en principi, mentre no sigui adjudicatari, no és susceptible de qualsevol conflicte d'interès. En el moment en què ja se li ha adjudicat aquella contractació és quan hem de començar a fer aquest anàlisi. No obstant, el que sí que és veritat és que els servidors públics, les persones que intervenen decisòriament en aquestes operacions per part de l'administració, se'ls fa el creuament de dades envers a les empreses que s'han presentat a la licitació. Mm. Però la DACI només l'haurà de presentar, en aquell cas, el contractista que surti guanyador d'aquella contractació o d'aquella adjudicació o d'aquell procés de selecció. Ens entenem? Perquè això també aplica als procediments de selecció de contractació de persones finançades amb fons MRR.
Sí, bé, precisament per aquí ens estan comentant, Dolors, que es veu que la intervenció està demanant als departaments les dacis dels licitadors i el creuament amb Minerva amb licitadors. Però entenc El jo que creuament això... a Minerva sí que es fa amb licitador. Clar, És és a el que dir, anava a dels dir. És... servidors públics envers els licitadors. Perquè, clar, ha d'haver-hi la cassació de la informació de que aquest treballador públic quina relació té amb aquestes empreses o aquest licitador que es presenta. Una altra cosa és que calgui presentar la DACI de tots els licitadors. Exacte. Parlar amb la Direcció General de Contractació i ens van deixar clar que això, en principi, havien de fer-ho o havia de quedar constància com a evidència de que s'ha a dintre de Minerva i de COFI, per tant, només els que havien aconseguit l'adjudicació. Si la intervenció us ho demana a tots, clar, ja comencem amb un terreny que ben bé no entenc per què han de presentar els licitadors una declaració de gent que no saben ni què estan intervenint en aquell procediment. No acabo de veure, però bueno, no vull dir res que no que la Sí. intervenció en darrer terme és qui mana, eh? Al Però final començaran nosaltres els el que controls tenim és... i és veritat que tampoc no sabem fins a quin punt podran arribar, no? Jo aprofito per deixar-vos aquí en el chat la bústia de consulta. Nosaltres, totes les que han quedat sense respondre, les recollirem i us les farem arribar, i sigui de l'àmbit que sigui. I és que no sé, em sap greu perquè ja trepitgem l'hora. Intentarem escatir una mica això que esteu dient, parlar amb la Direcció General de Contractació per tal que parlin amb la intervenció i que acabin d'aclarir aquesta contradicció, no? Perquè si cal canviarem de criteri, però d'entrada el criteri era aquest. Sí, Ara, sí. A veure si ens ho aclareixen, per a veure cert. si ens ho aclareixen, d'acord? Molt bé. Doncs arribem fins aquí. Lourdes, moltes gràcies. Dolors, moltes Moltes gràcies a gràcies. vosaltres, també als que heu estat al darrere portant la tripa i moltes gràcies també a tots els participants amb moltes interpel·lacions Sí, i, per tant, doncs, moltes gràcies. estan molt, molt actius. És un tema que preocupa. Molt bé, doncs quedem a la vostra disposició i que passeu bon dia. Fins aviat. Gràcies.